Obreres, reines i protagonistes, radiants, exultants. Esteu precioses. Enhorabona. ¡Vamos! Us estaré sempre agraïts. L'aportació que rep aquest grup per part de vostra és increïble. Mil gràcies per tota la vostra ajuda. Gaudiu de cada moment al màxim. Cadascú d'ells serà irrepetible. Els vostres majorals tractarem de fer que així siga. Us estimem moltíssim. De la teua energia s'ha impregnat esta majoralia. Estigues on estigues, mai deixes de ballar. Estigues on estigues, mai deixes els coets de tirar. Estigues on estigues, algun dia amb tu ens hem de retrobar. El nostre amic sempre ho seràs i amb esta fiesta present també estaràs. David Gutiérrez i Martínez. Sempre transmities alegria. Quan s'ha perdut de tu esta majoralia? L'any 2019 el nostre somni es va veure truncat. No hem pogut gaudir de la festa al teu costat. Hagueres sigut un gran majoral. Tot ho hagueres dut com cal. De la colla al capdavant hagueres anat sempre destacant. El teu càrrec sempre quedarà intacte. Des del principi vam fer eixe pacte. És la nostra festa, sempre estaràs present. Per a nosaltres és més que evident. Sempre seràs el nostre president, Lluís Puig i Salabert. Davant tot el nostre poble, davant majorals i obreres, davant majorals i obreres. Cante així el dia 12, amb emoció i alegria, que comencen nostres festes. Pa-pa-pa-pa-ra-ra!
para pa, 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 ra, ra. Ara sí, visca la festa, visca les obreres, visca les matxorats, visca les alfàbregues, visca els escuets, visca les cantaonges balladors, visca la mare de Déu d'agost, ma mare que està allà sentant, i visca Bétera! És un moment on el record, els sentiments estan a flors de pell. Les nostres festes conxuguen a la perfecció l'aroma de les alfàbregues, el confeti, el foc dels coets que plenen els nostres carrers de llum i color, la música als passacarrers i el nostre camp d'estil, l'elegància i saber de les nostres obreres, el treball i l'entrega dels nostres majorals, la implicació de tot el poble en la festa, l'amabilitat i la germanor que ens uneix a tots com un poble únic. Som un poble únic que conjuga tot el que se necessita en un poble per la tradició i per tota la sensació que sentim per la festa.